Contes clàssics. El bigoti del tigre. Fa molt de temps vivia a Corea la Yunok. La Yunok estimava molt el seu fill Han-su i estava molt emocionada perquè després de passar-se 3 llargs anys a la guerra, per fi tornava a casa per viure amb ella. Però quan a la fi va arribar, va quedar horroritzada de com havia canviat. No reia mai, ni tan sols somreia, i es passava el dia assegut al jardí en silenci i amb el posat trist. La Yunok volia amb totes les forces que el seu fill tornés a ser feliç, però no sabia com fer-ho. A les muntanyes hi vivia un ancià molt savi. Potser la podria ajudar. Va trobar aquell home meditant a fora de la cabana. Li va demanar disculpes per molestar-lo i li va explicar per què hi havia anat. Li va dir que necessitava una poció que fes tornar les ganes de viure al seu fill. L'ancià coneixia una poció d'aquestes, però li calia un ingredient molt estrany. Per això que em demaneu, m'heu de portar el bigoti d'un tigre viu. La Yunok es va quedar de pedra. Un bigoti d'un tigre? Era impossible. No hi ha res impossible si estimeu de veritat el vostre fill. Això ho sé molt bé perquè sóc un gran savi. Porteu-me un bigoti d'un tigre viu. La Yunok se'n va anar ben amoïnada. Com podria aconseguir el bigoti d'un tigre? Després de passar la nit sense dormir, va decidir que només hi havia una manera de fer-ho. S'havia de guanyar la confiança d'un tigre. Aquell matí va dur un bol de menjar fins a una cova on deien que hi vivia un tigre. Es va acostar sigil·losament a la cova, malgrat que el cor li bategava a tot drap, i va deixar el bol a terra amb cura. Just en aquell precís moment, de darrere les pedres va sorgir el so més terrorífic que hagués sentit mai. La Yunok va córrer i no va parar fins a arribar a casa. Que ximple que havia estat arriscant la seva vida. Però després va veure el seu fill al jardí. La seva tristesa era tan profunda que va decidir que havia de tornar a la cova. Havia d'aconseguir el bigoti del tigre. L'endemà va portar un altre bol de menjar a la cova. Va veure que el primer bol era buit. Després de canviar els bols a cuitacorrents, se'n va anar en silenci, assegurant-se de no fer res que destorbés aquella bèstia ferotge. La Yunok va repetir la mateixa operació cada dia durant tota la setmana, fins que un matí va anar a la cova i va veure el tigre assegut a fora. Es va quedar quieta un moment i el tigre tampoc es va moure. Mirant a terra, va canviar els bols amb prudència. Llavors va girar cua i va marxar. Durant tota aquella setmana, la Yunok va deixar els bols davant del tigre mentre ell l'observava immòbil. Un matí la Yunok va trobar-se el tigre assegut just al costat del bol. No feia gaire temps hauria pensat que apropar-se tant a un tigre l'hauria dut a una mort segura. Però en aquell moment començava a pensar d'una altra manera. Mentre canviava els bols, es va adonar que el tigre era preciós. A partir d'aquell dia, el tigre l'esperava. Cada dia que passava, el tigre semblava més amistós. La Yunok sabia que havia arribat l'hora. Un matí va fer el canvi de vols com sempre. Llavors va allargar el braç. El cor gairebé se li va aturar de la por. Què faria el tigre? El tigre es va posar dret i es va fregar el cap amb la mà d'ella com si fos un gatet. La Yunok li va xiu-xiuejar. Tigre preciós, et fa res donar-me un dels teus bigotis? Va semblar que el tigre no li feia res, o sigui que amb unes tisores li va tallar un bigoti. La Yunok va fer una reverència. Gràcies, honorable tigre. Sense perdre ni un moment, la Yunok se'n va anar corrents a veure l'ancià. Ja tinc el bigoti del tigre. Ja ho veig, ja. I com ho heu aconseguit? La Yunok li va explicar com s'havia guanyat la confiança del tigre. Li va donar i l'ancià el va llançar immediatament al foc, on va espetegar i es va cremar. Però què heu fet? Us cal per fer la poció. Això no és cap poció. Només era una lliçó. Heu aconseguit el bigoti del tigre amb paciència, comprensió i coratge. Ara feu el mateix amb el vostre fill. La Yunok va entendre de seguida la lliçó d'aquell venerable ancià. Li va donar les gràcies i li va dir que era certament un gran savi. Ja us ho vaig dir. Ara aneu a trobar el vostre fill. La Yunok va anar a casa a veure en Han-su. Com sempre, estava assegut al jardí amb la mirada trista. Li va posar la mà a l'espatlla i va somriure. En Han-su es va girar i la va mirar. Durant un instant, va veure un lleu somriure a la cara del jove. En aquell moment, la Yunok va saber que algun dia el seu fill tornaria a ser feliç.